¿Sagrado o no? ¡Sí! ¡Sí! És el 40 aniversari, vale? I volem celebrar-ho tots junts, perquè és el moment que estarem tots junts durant l'any, perquè campaments, uns estan de ruta, uns estan fora, vale? I avui estem tots aquí, totes les tanques. Llavors, jo crec que és el moment per bufar tots junts les espelmes, vale? Farem 3, 2, 1 i bufarem fort, vale? Sí o no? Yeah.
un ser fidel, ho dedica sóc a cau i demà. Donar-te-nos el forat, donar sempre una flor de lliç al cor, el blanc i negre seran els meus colors, que sabem on el millor de com t'he trobat. Jo sóc escolta, vull créixer al teu costat. ¡Suscríbete al canal! ¡Para ver más bonitos!